Ostres, els Stones parlen d'una nova cursa per etapes al Pirineu. La PCR, et sona? No, ni idea. Ah, mira, hem passat el vídeo. Aviam. Ho has vist, això? Estàs pensant el mateix que jo? És el nostre somni, sempre n'havíem parlat, a més la podríem córrer junts. Genial. Neus, vols participar amb mi a la PCR? Sí que vull.